Hauríem de preguntar però no em pot respondre, no? Molt sovint en el món de la ciència, i la gent ho barreja, sabem els efectes però no les causes. Sí. Quin és el teu ocell preferit? No en tinc... Caps? No en tinc cap, no. No? No n'hi ha un que diguis, hòstia, aquest per algun comportament o per algun tipus de cant o... Depèn, és que... No. De cant, diria dels que m'agrada més de cant, el tallarol de casquet. Tallarol de casquet. No ho he sentit mai. I que... No, què fa? Què fa el tallarol de casquet? És una mica complicat, em fa com una maragassa, Sí? suau, tranquil·la, i l'embruta una mica al final. Perdó. Hòstia, has que llevar amb bateria Amb darrere. percussions. Aquest és el que feia al començament del programa. Sí. També és bonic el de la merla, amb vela. Sí, la merla, sí. El mascle és el merlot, no? I que en John Lennon, en Paul McCartney dedica una cançó. Ah, sí? Sí, Blackbird. Oh, Blackbird. Està dedicada a una merla. Sí, i dius, qui surt? No, que tota la cançó és dedicada al merlot. Sí. Perquè és el mascle de la merla que és el que canta. Que fa un... Sí. No m'hi havia fixat en aquest... M'agrada els Beatles, m'agrada molt la música, i no m'havia fixat que al final, o quan es va esllenguint la cançó, Sí. posen el cant de la merla a la cançó. Mira, Que bo. veus? Jo m'he posat molts anys al meu fill per adormir-lo i sempre m'hi fixava. Mira. L'ocellet. I què